Ja fa 22 anys que els nens de les 5 escoles de Cardedeu es reuneixen per celebrar la seva festa, un esdeveniment que aplega més de 500 participants organitzat des de les AMPAs de cada centre. Són els mateixos pares i mares els qui proposen i dinamitzen els tallers. Les activitats fomenten la bona alimentació, la destresa musical, els experiments científics o l'artesania amb el reciclatge. Un dels símbols de la festa és la samarreta, distintiva de cada any. Tots els nens de totes les escoles, des de primer aquest any fins a quart, fan un dibuix. Li donem un tema i han de desenvolupar aquest tema. Aquest any és una festa al zoològic. Entre totes les escoles se trien els guanyadors per curs i després, entre tots els guanyadors de cursos, el guanyador. S'estampa el dibuix de la samarreta i es ven per promocionar la festa. L'objectiu per la canalla és completar tots els tallers de la festa per poder aconseguir el seu obsequi. I per això han de conduir pedalant, deixar-se pintar la cara o demostrar tenir un bon equilibri.